Comencem? Bé, bon dia a totes i a tots. Benvinguts a la 5a jornada del perfil docent de la Facultat d'Educació. Havia d'estar així el degà de la facultat per a inaugurar les jornades, però ha delegat en mi, que soc Anna Esteve, vicedegana de Política Lingüística i Qualitat de la facultat. Per a mi, aquestes jornades tenen un valor especial. Ja fa 5 anys que estem dedicant-li un espai, una jornada completa, ara dins de la Setmana Cultural de la Facultat d'Educació, 5 jornades en què ens hem plantejat com ser millors mestres. En anys anteriors, aquestes jornades s'han preguntat com podem ensenyar l'art a l'escola, l'art i les humanitats, com podem ensenyar la ciència i quina relació té la ciència amb l'educació. Les jornades del curs passat van versar sobre la diversitat, com educar en la diversitat, en la inclusió, i enguany les dediquem a intentar plantejar-nos com ser millors docents de llengua en contextos de minorització. Jo vull agrair-li públicament la faena a Carles Segura, que és qui ha organitzat, en la meva col·laboració, però la meva col·laboració ha sigut molt menor. Ell ha sigut realment l'artífex d'aquestes jornades, des de la segona fins a l'actual, i per tant el meu agraïment públic, perquè crec que en aquestes jornades el balanç és positiu, perquè hem intentat sempre proporcionar-vos un marc teòric, però també uns recursos sobre les temàtiques de què parlàvem, i ens han acompanyat sempre, crec que, els millors especialistes per a parlar de cadascuna d'aquestes temàtiques. Això és el que passa concretament també avui. Tindrem una jornada molt intensa per davant, en què, lògicament, parlarem de la llengua minoritzada, que és el valencià en el nostre territori, però també ens parlaran de l'aragonès. I potser vos sorprèn que aquesta primera ponència el protagonista sigui l'anglès, perquè potser és una llengua que no relacionem d'entrada, no relacionem en contextos de minorització. Però la conferenciant, Otília Martí, que ens acompanya avui, segur que ens ho explica i ens resol els dubtes. De fet, jo, per tant, dono per inaugurades les 5enes jornades del perfil docent i passe a continuació, per a no llevar-li temps a la conferenciant, passe a presentar-vos a la professora Otília Martí, que si heu vist el vídeo d'expectatives, doncs ja més o menys s'ha presentat ella, però en parlarem una miqueta més. En primer lloc, donar-li la benvinguda a la Universitat d'Alacant i a la Facultat d'Educació. Estem molt contents de tenir-la així i de compartir aquesta hora amb ella, aquesta hora de coneixement, que serà el que ens puga transmetre. Com sabeu, Otília Martí és llicenciada en el grau d'Història Contemporània per la Universitat de València i llicenciada en Filologia Anglesa, amb un doctorat interuniversitari en Lingüística aplicada per la Universitat Jaume I de Castelló. En aquesta mateixa universitat, la Jaume I, és docent, concretament imparteix classes tant en el grau de primària, crec que sou de primària vosaltres o d'infantil? No, de primària. Doncs imparteix classes en el grau de primària i també en el màster de professorat. S'ha format amb experts en el camp de l'adquisició de terceres llengües i les seues línies d'investigació se centren en les creences docents sobre l'educació multilingüe, molt important, això de les creences, les actituds, els prejudicis, ara veurem, i en la competència pragmàtica en el discurs d'aula de les i dels mestres especialistes d'anglès.
A més, ha participat, lògicament, com és propi d'una professora universitària, ha participat en diversos projectes de recerca i d'innovació docent i també té publicacions internacionals de molt de prestigi. Jo crec que és la persona idònia per a parlar-nos de la competència plurilingüe per a l'aula de llengua anglesa, creences i pràctiques docents. Vos deixo amb ella. Moltes gràcies. Gràcies, Anna, per la presentació. Me sentiu? Sí? Un poquet, així? Gràcies a Carles per convidar-me. És un plaer estar ací. I ja, sense més dilació, vaig entrar en matèria. Quant als objectius, tenim 2 objectius. Serà de les poques vegades que tindrem el número 2, perquè ja us dic que el número 3 serà el número favorit per a la xerrada. El primer és esbrinar quines són les nostres creences sobre el perfil d'una mestra, d'un mestre d'anglès ideal, perquè sabeu que les jornades l'objectiu és dibuixar el perfil docent per al segle XXI i anem a fer-ho des d'aquesta perspectiva. I el segon objectiu és comprendre l'impacte de les nostres creences en les nostres pràctiques docents. I aquests serien els 2 objectius generals. En una data com la d'avui, 30 del 3 del 2023, tenim el 3 molt repetit, per tant anem a fer tries de 3. I quant al perfil ideal del mestre o de la mestra d'anglès, anem a triar al final de la xerrada i durant la xerrada entre l'opció dels parlants nadius, que sovint són persones monolingües, i aquest seria el primer perfil. El segon perfil seria el de les persones poliglotes i el tercer perfil seria el de les persones plurilingües. La tria la farem després al final. Abans de començar, si heu vist el vídeo, us vaig demanar que farem un exercici d'associació d'idees. Vaig dir, tanqueu els ulls, vaig a dir-vos 2 paraules i anoteu què és el primer que se us passa per cap. I ara és el moment de compartir això. Quan sentiu la paraula plurilingüisme, quines són les paraules, els conceptes en els quals vareu pensar? Jo dic plurilingüisme, no us estic demanant una definició complexa, jo dic plurilingüisme i tu què penses? Més d'una llengua, més d'una llengua. T'emportes la part del multi, llengües, cultures. No pots separar la llengua de la cultura. Més coses. Oportunitats. Diversitat. Perdó? Context. Fixeu-vos que hi ha una definició quantitativa, diríem, sentim pluri, i clar, el prefixe pluri són moltes. I tenim en principi aquesta descripció de moltes llengües. La companya que ha parlat al final diu el context. El context és importantíssim. Jo crec que en la xerrada d'Iris encara veureu el context com a protagonista, encara més clarament que ací. I dieu oportunitats. Per tant, cap de vosaltres ha pensat plurilingüisme en connotacions negatives. No ha pensat en contaminació lingüística, no ha pensat en embolic, no ha pensat en desafiament, i això és important, que la primera reacció davant de la paraula plurilingüisme siga positiva. I si ara dic competència plurilingüe, habilitats, clar, pensem en competència, habilitats, què més? Formació, habilitats, alguna altra paraula més? Ja només parant atenció a formació, habilitats,
veiem que el punt de partida és bo, però a la millor necessitem un poc més de concreció, de saber què és això de la competència plurilingüe i sobretot com s'articula des de la didàctica de l'anglès, que és un poc l'objectiu de la xerrada. Per tant, vist això, ja se n'anem a l'estructura, que l'estructura ja l'havia avançada al vídeo. Tenim un tamborer de 3 potes, la primera és el context, com d'important és el context, el que hem anomenat la geografia de l'anglès, un poquet d'història, també la de formació professional, d'haver començat com a historiadora, sempre és una cosa que te crida molt l'atenció. I després, finalment, la política lingüística a l'aula de la llengua anglesa. Comencem en les vostres notes. Us vaig dir, preneu notes, porteu el full a la xerrada perquè no volem que siga un monòleg, volem que siga un diàleg. La pregunta que us feia sobre el context, sobre la geografia de l'anglès era: és l'anglès una llengua minoritària al món? No. I minoritzada? No. Si se n'anem als números, si se n'anem a les xifres, efectivament, l'anglès, només comptant a les persones que el parlen, els parlants nadius de la llengua, tenim que ocupar el 3è lloc, per baix de l'espanyol, per baix del xinès. Si mirem els països en els quals l'anglès és llengua oficial, ahir passem a la primera posició. Les raons no anem a entrar. Quan us dic que parlarem d'història de la llengua anglesa, no anem a entrar en aquestes raons que tenen a veure amb l'imperi britànic, amb l'imperi americà. No serà aquesta la història que tractarem. Però, evidentment, si contem en xifres, si se n'anem als números, l'anglès no és una llengua ni minoritzada ni minoritària. No hauria d'estar en unes jornades dedicades a les llengües minoritzades. Ara bé, us vaig fer una altra pregunta. L'anglès a Alacant és una llengua estrangera? Sí. Aquesta també seria una resposta clara, una resposta fàcil. Bé, la primera persona que va parlar de English as a foreign language, l'anglès com a llengua estrangera, fou Cachru. Us sona? Havíeu sentit parlar? No, val. Jo crec que ja només a la imatge d'on diríeu que és Cachru? Nascut a on? A la Índia, val. Ell fa un mapa, fa un poc una cartografia del que ell diu World Englishes, els anglesos al món. Ja no és l'anglès en singular. I de nou el número 3 que apareix i ell crea el que s'anomena el model dels 3 cercles. I si us fixeu, teniu al centre dels cercles, teniu el que ell diu l'inner circle, el cercle intern. Diu el cercle intern està... En el cercle intern estan els parlants nadius de la llengua anglesa, aquelles persones nascudes a Anglaterra, Irlanda, Estats Units, etc. Diu, en el cercle extern, que és on seria ell, estan les excolònies de l'imperi britànic. I en el cercle extern, que és on estaríem nosaltres, ahir se diu expanding circle, el cercle expansiu. I ahir és on tenim l'anglès com a llengua estrangera. Encara que no coneguéreu a Cachru i encara que no coneguéreu el model com a tal, jo us puc dir que les implicacions pedagògiques d'aquest model sí que les coneixeu, perquè són aquestes. Tenim a gent del cercle extern de l'expansiu, països com Xina, països com Rússia, Europa, la majoria d'Europa, anglès com a llengua estrangera. Tenim gent que vol aprendre anglès i pensa que aprendre anglès implica imitar l'anglès que parlen la gent del cercle intern. I això ens passa a nosaltres i ens passa també a la gent del cercle extern, a la gent de les excolònies. I clar, com que volem imitar aquest anglès nadiu, trobem que el mestre o la mestra ideal d'aquesta llengua també és un parlant nadiu. Aleshores tenim a gent del cercle intern,
traslladant-se a viure a països del cercle extern, a països del cercle expansiu, i nosaltres comprem la idea que el millor mestre o la millor mestra d'anglès és ese parlant nadiu. Volem imitar-los, volem aprendre. Hi ha un autor que ell també és parlant nadiu que parla de les persones de la motxilla, persones que venen d'altres països sense cap formació universitària, sense cap formació en didàctica, obrin la seva acadèmia d'anglès i tenen moltíssima clientela, perquè els pares i les mares pensen que la millor garantia perquè el fill o la filla aprenga la llengua anglesa és que aprenga en ese parlant nadiu ideal. Per tant, estem donant per sentat que la varietat de l'anglès nadiu és superior a l'anglès com a llengua estrangera i superior a l'anglès com a segona llengua. I diem que SBANA Teachers, que BANA significa Britain, Australia, North America, incloent Irlanda, pensem que SBANA Teachers són el perfil docent ideal. Havíeu pensat alguna volta en el perfil docent ideal de llengua anglesa en aquests termes que acabo d'explicar? Qui havia pensat que sí? I qui havia pensat que no? Hi ha més nos que sí, però també hi ha molta gent que no heu contestat. Per tant, ahí tenim un poc de dubte. Segons el model de Catchrow, que acaba de resumir, el perfil ideal del mestre o la mestra d'anglès seria quin, dels tres que he posat al principi. El parlant nadiu i sovint monolingüe, les persones poliglotes o les persones plurilingües. Què penseu? No dic què penseu vosaltres, sinó segons el model que acabem de veure, els nadius, el primer model. Estaríem ahí. Parlem de parlants nadius sovint monolingües perquè en la majoria de països de parla anglesa la gent no té massa gana d'aprendre llengües estrangeres. Ni tan sols, hi ha molts estudis, només cal que se n'aneu a Gran Bretanya, en què ni el francès, ni l'alemany, ni l'espanyol com a llengua estrangera no tenen massa èxit, perquè tenen la idea que simplement amb la seva llengua poden anar pel món i pensen també que tothom els ha d'entendre. Justament per això us vaig fer una altra pregunta. L'anglès és una llengua estrangera més? I us vaig dir, penseu en el paisatge lingüístic d'Alacant. Ahir, que anàvem passejant per no sé quina plaça era, per la plaça darrere de l'Ajuntament, que el veïnat té moltes molèsties, i vam fer una foto, Carles la té, que posava alguna cosa així com silence, civility, respect, no sé per quin ordre, i clar, se van preguntar, les persones que viuen en aquesta casa seran anglesos, americans, probablement seran d'Alacant. El que passa que pensen que el turista que està fent soroll els caps de setmana pensen que si s'adrecen a aquest turista en anglès els entendrà. Per tant, la marca turística d'Alacant mateix, aquest City and Beach o City and Beaches, que això és Benidorm, després Sports Destination, o sigui, quan s'adrecem al turista, ahí entra l'anglès. Per tant, l'anglès és una llengua estrangera més, sí o no? No. No ho és, per a molts diries, és la llengua estrangera o és la llengua internacional. I així fixeu-vos que és important, perquè jo crec que al final tots els models, tots els autors i autores sempre parlen des del seu context, sempre parlen des de la seva experiència. Catchrow, com una persona nascuda en el cercle extern, quan va pensar en l'anglès al món, ja no va dir és l'anglès només dels parlants nadius, hi ha altres anglesos al món. I Marco Modiano es planteja l'anglès com a llengua internacional i fa un model alternatiu al de Catchrow. I si us fixeu sempre en la part de fora dels models, sempre tenim a la gent que no sap anglès i a la gent que vol aprendre anglès. I sempre l'aspiració, fixeu-vos en les fletxes grans, sempre l'aspiració és anar cap al centre. Però ara, al centre del model ja no tenim un cercle intern de parlants nadius.
el que tenim al centre és l'expertesa de persones que parlen anglès internacional, siguen nadives o siguen estrangeres. I fixeu-vos com ahir s'equiparen les dues. I diu, i què vol dir ser expert en l'anglès com a llengua internacional? Diu, la intel·ligibilitat. Quan jo sóc capaç d'entendre i de fer-me entendre. I a voltes parlant nadius que tenen una parla molt marcada, no sé si heu estat a Escòcia, heu estat a Glasgow, costa moltíssim entendre l'anglès de Glasgow. En canvi, una persona que potser ha après l'anglès com a llengua estrangera, però el parla més estàndard, és més capaç d'arribar a aquesta intel·ligibilitat. Tenim el paradigma diferent de l'anglès com a llengua internacional, però tenim una mena de sinònim de l'anglès com a llengua internacional, que és l'anglès com a llengua franca, com a llengua global. I ahir fixeu-vos que hem passat d'un expert com Kachru, nascut a la Índia, a Modiano, ara tenim un expert en anglès com a llengua franca, que és Enric Llurda, que està a la Universitat de Lleida. Això vol dir que jo puc ser un expert en anglès com a llengua internacional, tot i que no la tinc com a llengua primera. I ja el tipus de publicacions dels experts en l'anglès com a llengua franca ja comencen a tindre en compte allò del plurilingüisme. Ja no és l'anglès monolingüe, ja no és l'anglès dels parlants nadius. Si tu adoptes el paradigma de l'anglès com a llengua franca, la manera d'ensenyar l'anglès ha de canviar. Els objectius ja no són, com diu Enric Llurda, ni ensenyar al nostre alumnat a parlar exactament com si foren parlants nadius amb un accent de Londres, i tampoc és parlar només amb els parlants nadius. De fet, la intel·ligibilitat se defineix en aquest cas com la capacitat de comunicar-se d'una manera efectiva, eficient, amb qualsevol persona que parli anglès a qualsevol indret del món, en contextos diversos i amb diferents propòsits. Perquè, no sé si sou conscients, però el 85% de totes les converses en anglès que tenen lloc al món en un moment donat són converses entre persones que no són parlants nadius de la llengua. Per tant, estan fent servir l'anglès com a llengua franca. Jo crec que si parlem quantitativament, la gent que necessita sempre números per a tot, que necessita comptar parlants, dius, jo crec que és un fet evident, no? Per tant, el perfil ideal del mestre o la mestra d'anglès, segons el model de Modiano, anglès com a llengua internacional, segons el concepte, que no és que el va crear Enric Llurda, però és un dels grans experts en l'anglès com a llengua franca, dels tres models que hem pres com a punt de partida, quin creieu que seria el model? El primer? No. El segon? No. Quanta gent pensa que el segon sí que podria ser? No ho tenim clar? I el tercer, quanta gent pensa que podria ser? Ho teniu més clar, val? La majoria penseu que les persones plurilingües competents poden ser un bon mestre, una bona mestra, en l'anglès com a llengua global, en l'anglès com a llengua franca. Per tant, entre el 2 i el 3 ens quedem en el 3. La persona poliglota és una persona que presenta un nivell de competència màxim i equilibrat en totes les llengües que fa servir. Per això, en la imatge, teniu els colorets de dins del cervell, són exactament del mateix tamany. La grandària és la mateixa. Podríem dir un poliglot ideal seria una persona en un C2 de valencià, en un C2 de castellà, en un C2 en anglès i en un C2 en francès. Això és realista? Jo trobo que no. No ho és. En canvi, una persona plurilingüe competent, i així tenim la definició de Margarida Cambra, diu ser un plurilingüe competent no significa tenir un alt nivell en molts codis, sinó graus diversos de domini d'unes quantes varietats lingüístiques. A mi la paraula domini em grinyola un poc. Jo preferís sempre competència. Crec que és la diferència entre un músic competent i un virtuoso. No tothom
pot donar concerts de piano, però sí que hi ha molts pianistes competents. Amb això acabem amb la primera pota. Teniu algun comentari a fer, algun dubte que plantejar? Aneu seguint bé? Passem a la segona pota, un poc d'història. Ahir me pot la formació. Diries que l'anglès és una llengua germànica? Sí. No. Algunes esteu dient que no és germànica. Alguns esteu dient que sí. Inclourien l'anglès entre les llengües romàniques? Català, castellà, francès, romanès, aragonès? No. O sigui, l'anglès com a llengua germànica no ho acabeu de tindre clar, però anglès com a llengua romànica és un gran no. M'equivoque? Importa que decidim si és una cosa o una altra? Importa l'etimologia de la llengua anglesa a l'hora d'ensenyar-la? Sí que importa. Sí que importa i molt. A veure, jo us he de demanar disculpes per la metàfora tan bèl·lica, però el meu professor d'Història de la Llengua Anglesa, que li diuen Javier Campos, era la seva manera d'explicar-nos què era la llengua anglesa. I ell tenia aquesta manera, utilitzava aquesta metàfora i és un poc, volia retre-li homenatge perquè va ser un gran professor i ja no ens acompanya. L'anglès no és només una llengua germànica, és una llengua germànica, evidentment. El professor Campos deia que si comparàvem l'anglès amb una pistola, l'estructura de l'arma seria germànica, però les bales serien romàniques. Per què? Perquè el 60% de totes les paraules escrites en anglès, sobretot les de 3 o 4 síl·labes, que jo sé que alguns i algunes segur que heu fet l'assignatura optativa de CLIL al primer semestre i sabeu un poc què implica ensenyar assignatures de contingut en llengua anglesa i sabeu que quan ensenyem ciències naturals tenim moltes paraules d'estes. La fotosíntesi és una d'aquestes paraules llargues i un poc més complexes. Per tant, tenim el 60% de les bales del lèxic d'anglès ve del llatí, del francès. Això vol dir que autors com David Singleton i Little diuen és veritat que l'anglès, l'estructura i l'arma i la pistola és germànica, però l'anglès és també una llengua romànica. Posat en xifres, de nou les xifres, segons aquest autor, 32% del vocabulari de les bales provenen de l'anglès antic, per tant, ahir és l'arrel germànica, 4% d'altres llengües germàniques, tenim la invasió dels vikings i van deixar al darrere seu tot un corpus de vocabulari, però el 45% del lèxic de l'anglès ve del francès, perquè a l'any 1066 les illes van ser conquerides pels normands, i els normands venien de França, els normands parlaven francès, i a la cort i les persones de possibles, durant molts anys, parlaven francès, no parlaven anglès. I després tenim un 10% del llatí, 2% d'altres llengües, això vol dir que més del 60% del lèxic ve de llengües romàniques, hi ha un grau important d'intel·ligibilitat. A més, això se suma que l'anglès és una llengua molt flexible, no tenen Real Acadèmia de la Llengua Inglesa que diuen que això sí, això no, i això són barbarismes, i això no, ells ho adopten tot. I per tant, si ens fixem, tenen moltes paraules que venen del llatí, moltes paraules que venen del francès, de l'espanyol, de l'àrab, etc. Això vol dir que si pensem que a les escoles valencianes tenim xiquets i xiquetes que a banda de tindre com a llengua familiar el castellà, tenen com a llengua familiar el valencià, tenen com a llengua familiar el romanès, gent que ve del nord d'Àfrica també tenen coneixements de francès, això vol dir que tenim al nostre abast més de 36.000 paraules cognats, paraules molt semblants en anglès, que facilitaria molt la comprensió. Si en classe de llengua anglesa no tinguérem la por de traure les altres llengües i de fer visibles les altres llengües, les llengües familiars
dels xiquets i les xiquetes. I justament aquest corpus de paraules el que ens permet és treballar la consciència metalingüística del nostre alumnat i sobretot enfortir la seva competència plurilingüe. Al principi, quan hem fet aquest exercici d'associació d'idees, competència plurilingüe, el que m'heu contestat és formació i habilitat. Però m'heu donat dos termes molt generals, hem de concretar, què és això de la competència plurilingüe. Herdina i Jesna, que són dos autores austriaques, van fer el que s'anomena un model dinàmic del multilingüisme. I elles van dir, la competència plurilingüe, evidentment, en això també teníeu raó, en aquestes respostes que heu donat, el plurilingüe és més d'una llengua. Per tant, competència plurilingüe hem de tindre mínim les 3 llengües. Aquesta és la part quantitativa. Però la part qualitativa és la següent. Quan jo soc un parlant, un usuari de 3 llengües, això què m'aporta a l'hora d'aprendre en altres? Això el que m'aporta és que puc fer transferències lingüístiques i crec que si esteu familiaritzats i familiaritzades en el concepte TIL, tractament integral de llengua, sabeu que en moltes escoles ja no fem l'article en valencià i després l'article en castellà i després l'article perquè al final els xiquets i les xiquetes se cansen. Quin és el problema? Que de moment, almenys a Castelló, no sé si la vostra realitat és diferent, però almenys a Castelló en moltes escoles es plantegen fer el tractament integral de llengües entre el castellà i el valencià. Però l'anglès, com que possiblement se té aquesta percepció que és una llengua germànica, que és una llengua... Ahir encara la classe de llengua anglesa és intocable i la classe de llengua anglesa va per lliure. Però aquesta possibilitat de fer transferències lingüístiques és el que té un parlant plurilingüe competent. I a més, com que ha après moltes llengües, té moltes estratègies i té moltes habilitats. Veieu com aquesta associació d'idees funciona moltíssim perquè heu parlat de formació i heu parlat d'habilitats. I les dues coses estan en aquesta definició més científica, més concreta, de què seria la competència plurilingüe. Més sobre els cognats. Rafael Bertele, que és professor i és un acadèmic suís, no és sospitós de ser un catalanista perillós, independentista, no. Ell treballa el plurilingüisme receptiu i diu: gràcies a la connexió existent entre l'anglès, el llatí i el francès, els nens i les nenes amb castellà i català com a llengües familiars, i això passa al País Valencià, passa a Catalunya, passa a les Illes, tenen més facilitat per a entendre vocabulari de l'anglès. Per tant, el valencià ens pot ajudar a aprendre l'anglès. I vaig a donar-vos només alguns exemples. A nivell de cognats, oncle, uncle, adreça, address, taula, table, blau, blue. Fixeu-vos, taula és mesa en castellà, no té res a veure. Direcció no té res a veure amb adress. Blau és azul. Per tant, ahir tenim una possibilitat d'explotar aquest vocabulari. A nivell fonètic, és una meravella ser valencianoparlant, perquè hi ha sons que els castellanoparlants no tenen. Va ser un peix, fish, vaixell, vessel, rosa, rose, 0, 0, Joan, John, gener, January. Per tant, a nivell fonètic ens ajuda també moltíssim. En les llengües només hi ha una relació unidireccional, hi ha una relació bidireccional. Jo no sé vosaltres, però per a mi la L geminada sempre és un malson, perquè no acabes de saber mai quan l'has de posar i quan no l'has de posar. I resulta que en moltes paraules en anglès que tenim la doble L, excellent, en valencià tenim una L geminada, el mateix en cancellation, i això vol dir que l'anglès també ens ajuda a aprendre més valencià i a escriure millor en valencià. Hi ha molts aspectes pragmàtics en què hi ha moltes semblances entre l'anglès i el valencià. Please, si us plau, no problem, cap problema. Com que sabia que ja havíeu fet aquesta assignatura de CLIL, i això passaré ràpid, perquè sí que el PowerPoint el tindreu al vostre abast i tampoc és qüestió de torturar-vos, però sí que volia que se n'adonareu que si estem fent educació artística en anglès i tenim davant
xiquets i xiquetes que són bilingües en valencià i en castellà, les semblances entre l'anglès i el català són molt grans i molt evidents, val? Tant a nivell de paraules com a nivell fonètic. És vermilion, vermelló, que ja me'n passa al castellà i ja és vermellón. Art és art en anglès i és art en valencià, és que no tens cap diferència. Àcid, àcid. Mosaic, l'anglès també fa aquesta S sonora, és que us facilita molt el distingir entre la S sorda i la S sonora quan esteu aprenent l'anglès. Bronze i ser bronze. Acrílic és exactament igual, és igual que ho digues en valencià que ho digues en anglès, i moltes més. Però què passa? Que ens han ensenyat, almenys a mi, que sempre l'anglès, les llengües nostres eren com un camp de mines per aprendre l'anglès, perquè tenia més falsos amics. I era la idea. Ves a un compte que si tens una paraula en castellà o en valencià que s'assembla a l'anglès, cauràs en el parany, perquè no tenen res a veure. Quan en realitat, també a nivell quantitatiu, tenim molts més cognats, que no serien falsos amics, serien amics de veritat, que falsos amics. Que hi ha falsos amics, clar que sí. I per això que com en un moment donat podem fer una anàlisi contrastiu de les llengües, no està gens malament que diguem als xiquets i les xiquetes, alerta que marró no és marró, és un color així més paregut al granate, com si diguérem. I obscure no són els colors oscurs, els colors oscurs són dark colors, però fixeu-vos, 3 falsos amics molt poquets i quants cognats, quants amics de veritat tenim a l'hora d'aprendre l'anglès des d'una perspectiva plurilingüe, en què aquestes llengües dels xiquets i xiquetes, independentment de l'estatus de la llengua del xiquet o la xiqueta, perquè estem parlant de llengües minoritzades, estem parlant de llengües d'herència, les llengües dels xiquets i les xiquetes migrants, el romanès és una llengua romànica que també té molts cognats respecte a l'anglès. Per tant, ahir teníem un recurs a explotar. Però ahir, moltes voltes, quan comences a dir aquestes coses, la gent pensa que vols que passem, que tornem a un ús sistemàtic de la traducció en classe de llengua anglesa, i això no és el que us estic proposant. Els pèndols, a voltes, en la didàctica de les llengües, passem del tot al res i passem de... Estem en una metodologia o estem en un enfocament i sembla que si volem avançar se n'hem de passar a... I no és aquesta la idea. Entre prohibir l'ús de les llengües familiars dels xiquets i les xiquetes en classe d'anglès a que acabem fent la classe d'anglès en valencià o en castellà, hi ha un terme mig. I això és un poc aquest equilibri que m'agradaria que tinguéreu en compte. Hi ha molts recursos visuals, molts objectes, els Realia, són molt bons de cara a treballar el vocabulari. No sempre haureu en classe d'anglès de plantejar comparacions interlingüístiques. Ara bé, les comparacions interlingüístiques us poden ajudar molt. De què? De cara a retenir vocabulari, no és només que reconeguen el significat de les paraules, de cara a retenir-lo, i també quan parlem de termes abstractes, que són difícils d'explicar amb una definició. Per tant, el que jo us recomanaria és, si estem parlant de fer educació artística en anglès, teniu molts recursos de flashcards, molts conceptes que podeu explicar de manera molt senzilla. Què és un shade? Un shade, ahí està, és a color plus black. Això és fàcil d'entendre, no te cal molt d'anglès. La majoria d'aquestes ajudes visuals les pots tindre penjades a l'aula i la part visual és important. Per tant, no estem plantejant si estàs... Els instruments que fan servir a classe d'educació artística, si se diuen en llengua anglesa, al final aprenen molt de vocabulari. Però sí que per a conceptes abstractes els cognats ens van molt bé. I fins ací la segona pota. Dubtes, comentaris... Havíeu treballat els cognats? No, val.
La tercera pota, la política lingüística a l'aula de la llengua anglesa. I ahir ja parlem un poc de, segons quins són les nostres creences, això té un impacte en les pràctiques docents. I sobretot la tercera pota entrem ahir. I us vaig preguntar al vídeo, pensa en una classe d'anglès o en una classe en anglès? Educació artística, música, educació física. Quina és la llengua que hauria de fer servir el mestre o la mestra? O sigui que tu ja dius que no només l'anglès. L'anglès més. Hi ha algú que pensa que un mestre una llengua, a classe d'anglès parla en anglès, a classe de valencià tot en valencià, a classe de castellà tot en castellà? No. Per tant, in this classroom we speak only English, vosaltres en això no comulgaríeu, no? Per tant, anem a plantejar, si heu contestat que no, si heu dit que no només l'anglès, altres llengües. La companya ha dit la llengua primera, que a voltes són les llengües primeres, perquè tenim molts xiquets bilingües, no? Ni que siga receptius. Els tenim a l'aula. Per això a mi m'agrada parlar d'aprendre anglès sempre com a tercera llengua, com a llengua addicional. Això tenim tendència a oblidar-nos. La majoria de material que llegireu de CLIL sempre plantegen com que introduïm l'anglès i tenim bilingüisme. Home, això serà en comunitats que són monolingües. La nostra és una comunitat bilingüe, per tant, com a mínim l'anglès entra com a llengua tercera. I si tenim en compte les llengües familiars dels xiquets i les xiquetes migrants, l'anglès entra com a llengua tercera fins i tot en Castilla-La Manxa. Ens agrada o no ens agrada, ho vulguem veure o no ho vulguem veure. Per tant, tenim clar que hem de combinar que les llengües primeres o familiars en plural dels xiquets i les xiquetes han de tindre una presència, però ara ve la pregunta, quan les fa servir i per a què? La companya diu per resoldre dubtes. Per tant, estàs plantejant el discurs de l'aula, així molt resumit. El podem dividir entre el discurs de la instrucció, seria resoldre dubtes, i després hi ha un discurs regulatiu, del qual parlarem. I tu dius, per resoldre dubtes jo utilitzaria la llengua primera. Altres funcions. Per tant, has introduït, i és molt interessant, el concepte de mediació. El concepte de subtítols, el concepte ahir, la traducció és un recurs important. I aquest suport el pots donar. Però estàs donant, tu parles d'utilitzar els subtítols per augmentar la comprensió? Per a facilitar la comprensió. Sempre, si arribem a un equilibri, està molt bé. El perill sempre és passar-nos a l'altre costat. I això jo a voltes, quan vaig a veure els meus alumnes en el pràcticum de llengua anglesa, a voltes els sorprèn que diuen una cosa en anglès i immediatament fan la traducció al castellà o al valencià. Dius, és que no cal, perquè estem parlant a la millor de rutines. Good morning ja t'entenen, no cal que després digues bon dia, però al principi, que eres inexpert, tens aquesta idea que no van entendre i que per tant necessites aquest suport constant. La companya ha parlat de mediació i ha parlat d'una estratègia, utilitzar les llengües de manera selectiva i per a coses molt concretes. Bé, quan i per a què?
I aquesta és la darrera part del que us voldria contar. Si ensenyem l'anglès des d'un enfocament monolingüe, i aquest enfocament monolingüe, on les llengües primeres, familiars dels xiquets i les xiquetes, estarien prohibides, és ese in English please, aquesta classe que veus quan el xiquet i la xiqueta vol dir alguna cosa i no té recursos, perquè no tenen recursos. Perquè una classe d'infantil i una classe de primària, sobretot en els primers anys i en els últims també, no es pot fer íntegrament en anglès. Tu pots com a mestre o mestra, però els xiquets i les xiquetes, si no vols que estiguen callats, hauran de participar en les seues llengües i no passa res. I ahir n'hi ha una part de traducció que crec que la gent té tendència a oblidar, que és quan ells te diuen una cosa en la seva llengua primera i tu fas la traducció a l'anglès, perquè li estàs dient a aquest xiquet o xiqueta com ho pot dir i estàs donant més exposició a la llengua meta. Però hi ha gent que aquest ús de les llengües familiars encara té molta por i té moltes reticències. I aquesta por i aquestes reticències estan basades en creences com que el mestre o la mestra ideal de llengua anglesa és el parlant nadiu, tornem al primer model, l'anglès com més aviat millor, l'anglès com més hores millor, l'anglès per immersió, sense esforç i amb metodologies naturals. Jo no sé si teniu Kids and Us. Teniu aquesta acadèmia de Kids and Us, allà a Castelló té un èxit brutal. És que ja pràcticament en tots els pobles tens moltes acadèmies de Kids and Us. I un poc en la propaganda, sí que podeu entrar, podeu posar a Google i veureu, és Natural English, te venen l'anglès natural. I ahir te venen a més que els xiquets i les xiquetes poden començar a anar, jo què sé, als 2 mesos, als 3 mesos. Aquesta estadística de l'anglès com abans millor, perquè els xiquets i les xiquetes són com esponges i aquest és el moment. Si no aprenen l'anglès abans dels 6 anys, desenganya't, que ja no van aprendre l'anglès mai de la vida. I el parlaran en un accent horrorós. I aniran allà a Londres i no els entendrà ningú. I això és un negoci brutal. I això té una base, jo no sé si Krashen us sona, Stephen Krashen, sí que us sona, no? El mètode natural ja se'l va inventar Krashen and Terrell, ja el van publicar allà pels anys 70. I moltes acadèmies d'ara que se venen com que això és l'últim a l'hora d'ensenyar l'anglès, tornen al mètode natural. I en aquest mètode natural era tot que els xiquets i les xiquetes escoltaren i llegiren. No se'ls havia de forçar a parlar perquè no podien parlar si no parlaven en anglès. Havies d'esperar a que parlaven en anglès. I si parlaven en les seues llengües, per a resoldre dubtes, que dia la companya, això estava prohibit. Tu el que havies de fer com a bon mestre o mestra d'anglès era ignorar-los. O dir-los allò de in English, please. I era in English o res. Totes aquestes assumpcions encara estan. I moltes famílies les continuen comprant. I n'hi ha un negoci brutal. I a això se li suma una visió utilitarista de les llengües. Una visió utilitarista que xoca de ple en la política lingüística del Consell d'Europa, en els últims decrets, etc. Però encara hi ha molta gent, i això està agafat d'un debat en línia sobre el tema Should English be the world language? I hi ha una persona que diu, sí, només en anglès. Diu, perquè pots anar on vulguis, sense aprendre cap altra llengua. Diu, i tens més temps a l'escola per fer coses, per ensenyar les coses importants, per ensenyar les matemàtiques i per ensenyar altres coses, perquè no tens necessitat de tindre classes d'altres llengües, només és l'anglès. I tenim més temps per a fer coses de profit. Perquè classes de llengua d'altres llengües, per a què? Si són llengües que no serveixen per a res. El valencià, per a què serveix? El romanès, per a què serveix? El que serveix és l'anglès. Quanta gent coneixeu que fa molts esforços, molts estalvis per a que els fills i les filles acaben anant als col·legis americans i britànics, perquè allí sí que és tot only English. Això està ahí, això està present, i crec que això hem de ser conscients. Hem de ser conscients com a docents i hem de ser conscients també familiarment, no? Quina serà l'educació
lingüística dels nostres fills i de les nostres filles. I això, aquest aport per les altres llengües, té també una base teòrica, l'anàlisi contrastiu. De nou, se n'anem als anys 70, i hi havia gent que observava com aprenien la llengua anglesa, xiquets i xiquetes que no la tenien com a llengua primera. I totes les errades que feien en anglès s'atribuïen a la interferència de les llengües primeres. Diem, veus, això és problema d'interferència. De nou, les altres llengües dels xiquets i les xiquetes eren les enemigues, perquè els xiquets i les xiquetes no es facin un embolic, a classe d'anglès només anglès. El que oblides és que el sistema lingüístic ja està dins del cap dels xiquets i de les xiquetes. I tu pots pensar que en el cervell les llengües estan separades i que, de fet, pots separar-les, o pots pensar que ja que tenim les llengües anem a fer que col·laboren, que era tota la partissa de cognats. Per tant, la influència de les altres llengües que existeix, jo no l'estic negant, però no ha de ser necessàriament negativa. I ahir tenim dos grans autors que per a mi són complementaris, en la vida real se passen molta estona escrivint papers i responent-se perquè un vol que el seu model siga millor que el de l'altre, però jo voldria presentar-lo de manera complementària. No sé si coneixeu la teoria de l'iceberg de Cummings. És així, no? Molt bé. Cummings diu, aparentment jo tinc 3 llengües, he posat l'iceberg en 3 puntes, el sistema escolar valencià, que tenim 3 llengües vehiculars. Si jo analitze, per exemple, el lèxic, l'anglès, el valencià, el castellà, trobo diferències. Però per de sota de l'aigua, l'iceberg té tot un espai compartit, que és allò de la competència subjacent comuna, que és això que podem treballar en el tractament integral de llengües. I podem treballar no només el vocabulari, podem treballar els gèneres i podem treballar moltes més coses. I allà tenim un primer canvi. El segon canvi és aquell de les pràctiques translingüals. I així tenim a Ofèlia Garcia, que com podeu veure, ella és cubana i quan tenia 11 anys se'n va anar a viure als Estats Units. Per tant, tenia una consciència molt gran de què passava amb la seva llengua familiar, que és l'espanyol, quan se n'anava a viure als Estats Units, en un sistema on allí sí que és only English i only English. I en moltes famílies, de fet, pensaven que perquè els seus fills s'integraren, la millor manera era començar a parlar-los també en anglès a casa. Però resulta que això, per sort, també està canviant. I Ofèlia Garcia analitza discurs d'aula en escoles bilingües a Nova York, estem parlant de Nova York, on s'alternen els horaris, de matí tenim només anglès i de vesprada tenim només espanyol, però resulta que fins i tot si entrem en la classe del només anglès veiem que l'espanyol està present. L'espanyol està present no en el discurs instructiu, sinó sobretot en el discurs regulatiu. Jo us posaré exemples documentats per Ofèlia Garcia i el seu equip, però heu de tindre clar que les pràctiques translingüals també se donen en les escoles valencianes. I un poc el que crec, la idea que s'hauríem de quedar és que passem d'una classe de llengua anglesa només en anglès a una classe de llengua anglesa mostly English, majoritàriament en anglès, perquè no vull que se me malinterprete, evidentment. Si la llengua meta és l'anglès, i és una llengua estrangera, perquè ho és, perquè no està present en la vida dels xiquets i les xiquetes, haurem de donar exposició a la llengua meta. Però Ofèlia Garcia diu translanguaging quan i per a què? I diu en termes de disciplina. Hi ha moments en què has de regular un poc, discurs regulatiu, què està passant a l'aula. I ella el que observa, ella i el seu equip, el que documenten és que fins i tot la mestra del matí, que és nadiva, que és nord-americana, que parla només anglès, en el moment en què vol que els xiquets i les xiquetes callen, paren atenció, se'n passa a l'espanyol. Diu, ok, Evelio està hablando. Un dels alumnes que està dret, no permet veure la pissarra a la resta, li diu, vete para atrás para que todo el mundo pueda ver. Imagineu, si estem en una classe que se parla majoritàriament en anglès, de sobte, quan la mestra o el mestre se'n passa a la llengua familiar dels xiquets i les xiquetes, això fa que paren més atenció.
i fa que pensen, que diu, ara està parlant seriosament, i ara és el moment de fer cas. I la funció de pràctiques translinguals està documentada. De fet, en la postjornada, un dels articles que li he passat a Carles per a vosaltres seria un article en què això se documenta, i aquestes funcions. I les altres funcions són per a gestió de l'aula. Per exemple, so està al principi en anglès perquè la clase era en anglès íntegrament. Diu, si tienes un triángulo, tú vas a buscar en clase algo que se parece a un triángulo. Imaginem, si això ho haguera dit en anglès, però potser alguns xiquets i xiquetes no l'hagueren entesa, haver invertit un temps preciós que ja no té per a fer instrucció, per a fer allò que interessa. No passa res perquè donem instruccions d'aquest tipus en llengües familiars, per a regular els tons de paraula. Dime Vivian, quan una xiqueta alça la mà i vol participar, un xiquet que està impacient perquè ell vol participar i estan parlant altres, diu, ell va a compartir ara. O finalment, per a encoratjar alguns xiquets i xiquetes que són més tímids. Dius, vamos, Lucky, i li ho dius en aquesta llengua familiar, en aquesta llengua dels afectes, i per tant estàs integrant-lo en la teua classe. I aquest translanguaging no pot ser, de nou, aneu alerta, no podem caure en l'extrem contrari. Jo no estic dient que fem tot en llengües primeres. Hi ha moments molt concrets a la classe i hi ha propòsits comunicatius específics, com puguen ser els que hem vist. Fer servir les llengües primeres no mai ho hem de fer per comoditat nostra. I això hi ha molta gent que en nom del plurilingüisme ho està fent. I això tampoc hi ha dret. Això és important. Quan els mestres de llengua anglesa fan servir massa les altres llengües, al final convertim la classe de llengua anglesa en classe d'una altra llengua o d'unes altres llengües. I l'input, l'exposició a la llengua, és molt i molt important. Algunes conclusions? Crec que encara estic dins de temps. Sí, val. Jo espero haver mostrat, no ho sé, ara me direu el torn obert de paraules si ho he aconseguit o no, que les nostres creences sobre qui hauria d'ensenyar l'anglès i com hauria d'ensenyar l'anglès tenen un impacte en les pràctiques docents. Si jo pense que el perfil docent del mestre de la mestra de llengua anglesa ideal és un parlant nadiu i si la política lingüística de l'aula de llengua anglesa ha de ser only English, jo no mai incorporaré les altres llengües dels xiquets i les xiquetes. Al contrari, quan vulguin expressar en aquestes llengües, diré in English, please. Primer les prohibiré. Després no mai faré una comparació interlingüística explícita, ni en qüestions de vocabulari ni en qüestions de gèneres textuals. I després, a l'hora de la gestió de l'aula, a voltes me passaré no sé quants minuts donant unes instruccions que vull que tinguen clares i això l'únic que farà és que aquest discurs regulatiu me llevarà temps del discurs de la instrucció, que és on jo vull anar i és on vull donar-li més temps. En canvi, si en comptes d'aquesta perspectiva monolingüe jo adopte una perspectiva plurilingüe, hauré de tindre clar que no em cal ser un poliglot o una poliglota. No em cal parlar més de 3 llengües i parlar-les i usar-les totes a un nivell de C3, C2, C2, C2. Perquè sabem que les persones plurilingües funcionem en llengües diverses, amb propòsits diferents, amb contextos diferents, que no utilitzem les 3 llengües o les 2 llengües per a les mateixes funcions. Les persones que són els mestres, les mestres, que són persones plurilingües competents, incorporen les llengües dels xiquets i les xiquetes a l'aula. Com ha dit la companya, en un moment donat, un aclariment, resoldre un dubte, ho pots fer de manera més ràpida. Però a més d'això, tens aquestes comparacions interlingüístiques, tens aquesta competència subjacent comuna de camins i tenim maneres, això, de portar-ho a l'aula. A l'aula de llengua, de totes les llengües. Jo estic parlant des de l'anglès, però és que això me val quan fem classe de valencià, quan fem classe de castellà, quan tenim un projecte de centre, quan fem tractament integral de llengües, i per favor, que no deixem l'anglès fora.
d'això, que perfectament pot entrar en aquest tractament integral de llengües. I després en les pràctiques translingüals. He de ser molt conscient. Quan jo utilitze les llengües primeres a l'aula per a gestionar l'aula, he de ser molt conscient de quan i per a què les utilitze. Per saber-ne més, en la postjornada teniu 3 articles i com que estan explicats i això vaig a pujar-ho, preferisc ara ja donar-vos les gràcies i donar-vos la paraula.